Margalida i els zombis. Un conte de contes en valencià. Diari d'operacions. Dia 113. Resultat de l'experiment número 42. Avui he colpejat un zombi amb la pilota de futbol. Ha sigut sense voler i no havia xutat molt fort. El zombi s'ha desestabilitzat lleugerament i semblava confús. No ha iniciat cap atac. De seguida ha recuperat la seva postura original i en cap moment ha arribat a perdre la lluentor blava que els caracteritza. Amb aquest experiment podem concloure que els zombis pareixen inofensius i que un impacte de força mitja o suau tampoc aconsegueix trencar l'embruix. Margalida tanca el quadern i apaga el llum. La lluita contra els zombis continuarà al matí següent. Al trenc d'alba, Margalida es desperta com cada matí. Baixa a la cuina i es troba l'estampa de sempre. Els zombis xiquets són una cosa, però i els zombis adults? Sa mare li està preparant la llet i les torrades mentre la llum blava li il·lumina la cara. Almenys a sa mare sí que sap com fer-la tornar, encara que siga només un momentet. L'abraça, li dona un beset i li diu bon dia, i la llum blava desapareix. Sa mare la mira i somriu i li diu «Bon dia, reina». Però tan prompte com Margalida desfà l'abraçada i torna a la taula, la llum blava torna a atrapar a sa mare que no pot parar de lliscar amb el dit d'avall cap amunt. Quan Margalida s'acaba les torrades, es posa la motxilla i ix al carrer. Tant de bo poguera trobar la manera de trencar l'encanteri i fer que tots els zombis tornaren a ser com eren abans. Troba a faltar una bona conversa a l'esmorzar i tindre amics per jugar a futbol o a pillar. En arribar al pati de l'escola, com sempre, veu tots els zombis caminant encorbats, amb les cares blaves i inexpressives. Tots lluents d'una llum blava que va canviant la seva intensitat però no acaba mai d'alliberar-los. A classe està distreta. Dibuixa al seu quadern possibles estratègies per acabar amb els zombis i no aconsegueix posar atenció a la senyoreta Empar. Margalida està preocupada perquè s'està quedant sense idees. Ja ha provat la tècnica tsunami, amb un poal d'aigua, el bombardeig amb pinyols d'oliva, el placatge sorpresa i moltes d'altres. Totes amb conseqüències diverses, incloent fins i tot alguna bescollada, però mai ha aconseguit alliberar cap zombi més de 5 minuts. La poala tsunami era la seva tècnica més efectiva, però després va haver d'estar castigada una setmana. No valia la pena. Havia de trobar una solució definitiva. En baixar al pati, mentre es menja l'esmorzar, a punt com està de fer una mossegada, sent una veu que ve de la panaeta. «Espera, espera!» Mira avall i veu una papallona molt bonica parada al seu esmorzar. «Escolta, papallona, no tornes a parar-te al meu esmorzar, que jo isc al pati amb molta gana i de poc que no acabes a la meva panxa, eh?» Ho sé, perdona, però havia d'arriscar-me. Per fi t'he trobat i havia de parlar amb tu. M'has trobat? Que em buscaves? Que qui eres i què vols? Mira, vinc del poble del costat. Està tot ple de zombis i és un rotllo. Vaig escoltar un escarbat ancià que deia que a aquesta escola hi havia una xiqueta que resistia i estava intentant salvar la resta del poble. I pel teu color de pell diria que eres tu. És possible? Eres tu, Margalida? Sí, sóc jo, però lamento despagar-te. M'estic quedant sense idees i crec que no ho aconseguiré mai. No me despagues. És que jo tinc una idea, però et necessite per a portar-la a terme. De veres? Margalida ho dubta. Què podia ser que no haguera provat ella ja? Sí, mira, he observat que mentre la gent dorm, endollen les pantalletes a uns cables tota la nit. Sí, les estan carregant d'energia. Exacte, sí. I mira, l'altra nit vaig veure com una xiqueta s'oblidava d'endollar el cable i al matí següent la pantalleta no funcionava. La xiqueta al principi estava desesperada. Plorava, patalejava, cridava, però, atenta-hi, no estava blava. I quan va deixar de plorar, vaig notar una calma en ella que feia temps que no veia en cap altra persona. Interessant. Però com se suposa que hem de desendollar totes les pantalletes del poble? Espera. Eixa energia és electricitat, veritat? Sí, jo diria que sí. I així al poble teniu la central elèctrica, veritat? Sí, just a l'entrada si ves des del teu poble. Correcte. He anat a investigar i hi ha una palanca que dona o lleva la llum a tot el poble. És a dir, que podríem colar-nos a la central i tallar l'electricitat per a que ningú puga carregar la seva pantalleta. Efectivament.
Margalida està sorpresa que aquella papallona haguera pensat alguna cosa que a ella no se li havia ocorregut mai. Molt bé, fem-ho. Però necessitarem preparar-nos bé. Necessitem els planos de la central per a dissenyar l'estratègia i els demanarem a mare que treballa a l'arxiu municipal. Aquella nit Margalida no pot dormir. Sa mare li ha portat els planos de l'arxiu municipal. Margalida li va dir que eren per un treball d'escola. Quan arriba l'hora del pati, de nou Margalida va al lloc acordat i la papallona arriba molt contenta. Ha trobat la palanca. Està molt alta. Margalida ha fet escalada abans, així que no serà un problema. Acte seguit, estén el plànol a la gespa i amb els rotuladors dibuixen quin camí han de seguir. Hi ha una porta que només té reixa. Hauríem d'entrar per ahí, diu la papallona. Però hem d'anar de nit. De dia hi ha massa gent i ens enxamparan. Fet. Quan ma mare s'adorga, eixiré per la finestra i ens trobarem tu i jo a l'entrada del poble. Porta unes tenalles per a poder entrar. Sí, tenalles, llanterna i els peus de gat. I panaeta. Panaeta? És que està molt bona i per si ens entra fam. D'acord, panaeta també. Aquella nit, sense deixar de badallar, Margalida acudeix al lloc de trobada. Encara que té son, sap que no haguera pogut dormir-se. Està molt nerviosa i pensa que ja dormirà ben satisfeta quan hagin acabat la missió. La papallona s'avança per a controlar que no hi hagi cap vigilant per aquella entrada. I a la seua senyal, Margalida talla la reixa amb les tenalles i entra a l'edifici. Uau! Allò és més espectacular del que havien imaginat, amb torres enormes plenes de botons i tubs i llumetes. Pareix una ciutat del futur. Segueixen el camí que s'havien marcat al plànol. La papallona sempre davant per avisar de qualsevol imprevist. Margalida es posa els peus de gat i comença a escalar per la torre. No és fàcil, però Margalida, molt concentrada, va trobant a cada pas el lloc on posar cada peu i a poc arriba dalt de tot. Ara té la palanca al seu davant. Probablement la solució definitiva. Margalida vol assaborir el moment. Agafa aire, agafa la palanca ben fort i tira cap avall. Txan! Se sent un soroll i s'apaguen unes quantes llums. Ara han de córrer i fugir abans que algú les veja. Margalida baixa ràpid i la papallona, que pateix per si la seva amiga es fa mal, sospira alleujada quan per fi toca de peus a terra. Abandonen la central corrents però en silenci i aguantant-se el riure nerviós. Margalida està segura de que el que acaben de fer els podria ocasionar moltes setmanes de càstig. Però per això les haurien d'enxampar, no? I conte contat, no s'ha acabat, però continuarà al pròxim episodi. I tu? Com creus que acabarà? Ara pots jugar a imaginar finals alternatius. I ben prompte sabràs si has encertat.